presentem la nova pàgina web d'Edicions del Pirata. Amb un disseny clar i dinàmic on podràs trobar tot el catàleg de llibres de 0 a 13 anys. Ordenats per edat i temàtica. Ara pots escollir l'idioma del llibre des del mateix producte amb un sol clic. Facilitat de pagament i entrega ràpida i gratuïta. Amb un 5% de descompte per sempre.